Revolution Time va ser el primer àlbum en solitari del músic garrotxí Ariangel, un artista singular autodidacta de Riqui que ara s'ha establert a Vallfogona de Ripollès. Aquest 2019 experimentarà per primer cop amb el català. Serà amb el senzill Caminant. Doncs sí, mira, visquent a la muntanya a Vallfogona, ja ho veus, és una mica complicat si no et mous, i de fet m'estic movent molt. Estic anant a Barcelona a gravar l'estudi de Two Stone Records, i allà, bueno, vaig a gravar cada setmana a Barcelona, i bueno, hi ha un moviment constant. Estem a la muntanya, però mirem de moure'ns una mica. El que no varia és el seu missatge. Com sempre, la seva música desprèn positivitat, i aquest serà un nou exemple. Acompanyat d'un videoclip rodat per tota Catalunya, i que serà amb la mateixa base de bona energia, bon missatge sobretot, i alegria, que és el que necessitem una mica. També està treballant en la confecció d'un nou àlbum, un procés que sempre és llarg, tot i que compta amb col·laboracions. Des que començo a composar, diguéssim, la lletra, fins la música, vaig a l'estudi, gravo, després hi ha més feina també, que és el que et comentava de videoclips i promoció, que bueno, ho estem intentant portar tot nosaltres, i bueno, quan t'ho fas tu costa una mica arribar-hi a tots els llocs, però bueno, aquí estem amb moltes ganes i amb iniciativa. Per saber com sona, Caminant s'haurà d'esperar fins al proper 22 de maig.